Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de 3 llibres. Exactament tot. Per una banda, L'any que va caure la roca, del Pep Coll. La drecera, del Miquel Martín. I No sóc aquí, de l'Anna Vallbona. Quina és la relació que tenen tots tres? Bàsicament la temàtica. Parlen d'un àmbit rural, de la vida pagès. L'any que va caure la roca, del Pep Coll, publicat per Proa. Aquest és un llibre que va molt en relació amb els anteriors llibres que ja coneixem del Pep. Si ens remuntem als seus principis, segurament tots tindreu en ment Els dos taüts negres i 12 blancs, publicat el 2013, Premi de la Crítica, Premi Creixells, Premi Setacel, l'Amat Piniella, el Prix Pirinenc. Però a part d'aquests n'hi ha d'altres que també coneixem, com per exemple El salvatge dels Pirineus, que també tenim comentat en aquest videoblog, o El crim de l'Alzina Graells. Tots aquests són llibres que tenen com a escenari un ambient semblant a l'any que va caure la roca. En aquest cas parla d'un poble, Malpui, que li cau una roca a sobre i arrasa tot el poble, deixant enterrats la majoria d'habitants, excepte els joves que justament aquella nit, era una nit de dissabte, havien anat a la discoteca del poble de més avall. A partir d'aquí, el Pep Coll planteja com reaccionaran aquests joves a aquella pèrdua i com reaccionen les autoritats i com es replantegen la manera de viure i la manera de relacionar-se entre ells. Una mica el que ens parla el Pep Coll en aquest llibre és fa una mica de reflexió sobre el llegat que passa de pares a fills, dels mètodes tradicionals de treballar la terra, ambientat al final de la dictadura, i per tant podríem dir que és una mica un retrat de com els pobles de muntanya es van deshabitant i els usos tradicionals de la terra passen a millor vida. És una mena de replantejament de la vida a muntanya. Una característica molt interessant d'aquest llibre és el narrador que fa servir. Nosaltres, que dona a entendre que és un personatge de l'acció, però en realitat està parlant amb un nosaltres general, perquè els nois es converteixen en un personatge col·lectiu, amb un narrador que es va centrant ara en l'un, ara en l'altre, com si ho veiés tot, com si estigués per sobre d'ells, una mena de personatge omniscient que va seguint les vicissituds de cadascun d'aquests personatges, però sempre utilitzant aquest nosaltres. Per tant, és una forma de narrar, crec que molt original, que dona peu a pensar que les diferents trames en realitat són una. L'únic és que el personatge està dividit en diferents cares, diguéssim. Cadascun dels nois és un personatge, però formen un conjunt. La drecera, del Miquel Martín, és el segon llibre que us comento. En aquest cas, el Miquel Martín el que ha fet és un exercici quasi bé memorialístic, és com unes memòries. Ens parla un personatge des del present sobre el seu passat viscut en un mas de l'Empordà. Entenem que és un mas que està a prop del mar, perquè a vegades van a la platja. Un mas on el protagonista de l'acció viu amb els seus pares que fan de masovers d'un senyor adinerat de Barcelona. Aquest senyor de Barcelona puja als estius i alguns caps de setmana a passar les vacances allà. El nen ens explica, des d'aquest punt de vista actual, com era la seva vida en aquell moment allà. Es parla a través de la veu d'aquest nen, però amb un llenguatge molt ric que ens parla d'objectes, de maneres de treballar, de fer, d'accions que actualment s'han perdut i utilitzant el llenguatge d'aquell moment. És evident que ens parla d'un paisatge que ha desaparegut, perquè al final la pressió urbanística que hi va haver en aquell territori va fer que desapareixessin en bona part tot això que ell ens explica, que ell fa una descripció del mas on habita i de tot el que hi passa a través de la mirada del nen,
i ens adonem de que ha desaparegut aquest món que ell recorda. Jo no diria que ho veu amb nostàlgia, simplement descriu el que passava, com vivia en aquell mas, fugint bastant d'aquesta mirada paternalista, no?, que ens podríem imaginar a nosaltres. Més aviat ho fa amb un to molt neutre, molt natural, ell explica simplement la seva experiència, i això és el que fa que sigui un llibre especial. Finalment, el llibre de l'Anna Vallbona, el No soc aquí, és Premi Anagrama 2020, i és un llibre que també parla des d'una visió actual sobre el passat, i en aquest cas parla dels anys, 80 no, seria gairebé 90, diria jo, d'un poble o d'un barri, més aviat, envoltat de polígons, d'infraestructures, de l'autopista, que ara mateix ens semblaria com una mica un barri degradat, sobretot. Ens parla d'un món que va desapareixent i que morirà segurament quan els pares de la protagonista, de la Mila, es morin. És un personatge com una mica que està com perplex, no?, per tot el que viu, que està com ancorat en el passat. El seu pare és com si diguéssim una mena de fòssil que viu del passat i que té por a tot el que sigui progrés, i a més és una actitud que ja ha heredat del seu pare i ha heredat del seu avi, que sempre han tingut com una mena de por cap al progrés, cap al canvi. I una miqueta la noia el que està explicant és això, que no entén què coi passa a casa seva, que el seu pare tingui aquesta actitud i que no pugui... ella no ho entén i vol sortir, i quan surt del poble s'espanta, perquè de fet té una miqueta com la visió del seu pare, perquè en el moment que surt del poble i viu altres coses, es queda com encallada, es queda com garrativada i no acaba de disfrutar. És un personatge com molt contradictori, perquè per una banda vol escapar d'aquella mena d'encaixonament del seu barri, però alhora quan surt del barri no acaba de trobar-s'hi bé i per tant no ho gaudeix, està patint tota l'estona i està pensant en casa seva tota l'estona, no? Per tant és un personatge com això, que té unes contradiccions tan grans que no pot acabar-se de desenvolupar.